Es muy importante entender que el proceso hará campañas, pero al mateix temps tampoco espereu que esta primera sigui, no, una cosa muy espectacular. Política, la primera. Política, diguéssim, de conscienciació al voltant del que és l'objectiu del procés. Tenim ganes de que l'acte sigui exitós, de que es demostri que aquesta proposta que hem fet, a la qual tanta gent s'ha adherit, engresca les persones que hi ha necessitat de que ho tirem endavant i que aquells punts que varen presentar, que són una mena de decàleg que hem anat reivindicant tot aquest moment i que hem anat ampliant de mica en mica, siguin assumits per molta gent i puguem tirar-los endavant des d'ara amb els moments que vindran.